El papa mort és el més humorístic, penso jo, de tot el recull. Realment aquest és humor, pur i dur. I la història que trobeu en aquest conte veu o està basada en una notícia que a mi em va cridar molt i molt l'atenció. I és que l'any 2007, vaig llegir en el diari, concretament era El Periódico, el 21 d'abril. Deia: els nens que moren sense haver estat batejats van directament al paradís. La tesi d'origen medieval que enviava els llims als nadons morts amb el pecat original ha estat rebutjada pels teòlegs del Vaticà després d'anys de debat al si de la Comissió Teològica Internacional. La notícia continuava. Davant d'aquesta notícia, jo em vaig fer dues grans preguntes. La primera, amb la de problemes que hi ha al món, no tenen res millor a fer que decidir si els llims hi són o no hi són, en tots els meus respectes. Aquesta va ser la primera. I la segona, si tot d'una els llims no existeixen, què faran? On col·locaran els nadons que fins ara estaven als llims? I a partir d'aquí va ser quan, amb un to humorístic totalment, vaig agafar i el vaig escriure al papa mort, parlant d'aquesta... I el va matar. El papa mort. Deixem-ho aquí.